diries en català chubasquero? Para bé, no. Ni idea. És que no em surt. Ai, que esto me la sé. Ai, permeable. També valdria cangur o capelina. Ah, això no ho sabia. Com diries en català? Tirita. Pureta, no. Prometo que la sé, però no em surt. Es diu igual, només canvia una vocal. Només canvia una vocal. Tirota. Tirite. Tireta. Ah, que guai. Hola! Com diries en català? Nudillos. Nudillos, què és? No sé. Hola. Jo que s'ha de ser. Us diré les tres primeres lletres. A, R, T. Artells. Ah, artells, ostres. Et sona? No, 0. 0, 0.